Meritxell, tu ja has utilitzat l'eina per elaborar qüestionaris. En quins casos ho has fet? Doncs jo personalment l'he utilitzat per fer qüestionaris de preguntes de resposta múltiple dins de la meva assignatura i després també qüestionaris de resposta oberta. I el procés per fer el qüestionari és complicat? Des d'on ho has fet? Com ho fas? Aquí has rebut suport? Sí, doncs he rebut... Bueno, el primer que vaig fer va ser mirar-me la pàgina web de la Factoria Plus i, i mirar-me el suport de vídeo que s'ha elaborat i el que vaig fer és, per un cantó, tenir el videotutorial obert i per l'altre cantó la meva aula i anar seguint els passos. I després vaig haver de fer alguna consulta per elaborar els qüestionaris de pregunta oberta perquè va arribar un moment que no tenia un petit problema per saber com gestionar la pregunta oberta, que realment és molt més fàcil que no pas les preguntes de resposta múltiple i un company de la factoria em va fer un croquis dels passos a seguir i ja està, ho vaig poder fer. De fet, aquest croquis l'he passat a altres companys i que també els ha sigut molt útil per configurar aquest tipus de qüestionaris. I parlant dels teus companys, què li diries amb els teus col·legues docents que vulguin començar a utilitzar l'eina? Home, jo la veritat que després d'estar molts anys fent exàmens presencials i en paper, jo crec que això serà no el que es diu un antes i un després, que personalment jo crec que els exàmens online han vingut per quedar-se, sí que m'agradaria fer-los per això presencials a l'aula i, clar, és increïble com veus quan els alumnes entren en el qüestionari, van responent les preguntes i en el moment que acaben tens la nota, et pots baixar un Excel quan quan es tanca el qüestionari i tens les notes de tots els alumnes i, clar, això és com un miracle. És molt, molt, molt eficaç, molt eficaç. I el fet de que puguis crear molts tipus de preguntes i reaprofitar-les entre diferents aules o entre diferents cursos, que fins i tot depèn quin tipus es pugui qualificar automàticament, creus que pot ser ja la guinda del pastís per animar els altres col·legues docents a emprar-los? Home, efectivament, de fet, els meus companys que ho han utilitzat m'han dit, bueno, el paper se ha acabado, no? Perquè realment utilitzant-lo per primera vegada en uns exàmens, tothom ha vist les avantatges d'utilitzar aquestes eines, doncs, efectivament, li podem treure molt més suc i pensar també a la vessant sostenibilitat de els armaris de paper que ens estalviem fent els exàmens online, fulls de correcció, anar-los a corregir, vull dir que és tot amb un... no? És all in one, realment. Fas el qüestionari, els estudiants, tu el fas, l'estudiant s'examina, té la nota, t'estalvies paper, l'únic que sí que és cert que has de tenir una bona connexió. Això no hi ha dubte. Potser és de les problemes, entre cometes, que pot haver-hi quan es fan els exàmens des de diferents zones on no podem assegurar que tothom tingui un internet potent. Molt bé.